grau de pedagogia forma professionals que intervindran en processos de transformació social i també d'ensenyança-aprenentatge. Per això la Universitat Rovira i Virgili té uns equips d'investigació que després apliquen la seva recerca a la pròpia docència del grau. Bé, jo vaig triar la carrera de pedagogia per veure les formes d'educar des de dins i poder transformar la realitat educativa, ja sigui a una escola o bé a una empresa. Així, des de la URB es fomenta molt el treball en equip a través de casos pràctics del dia a dia i això em servirà per aconseguir ser un bon pedagog i tenir un bon exercici professional. Jo treballo amb persones amb discapacitat intel·lectual i la carrera de pedagogia em va donar els coneixements inicials necessaris per poder treballar amb ells. A banda d'això, és important tenir en compte que els pedagogs mai deixem de formar-nos i des del primer dia jo porto fent voluntariat i altres formacions complementàries per tal de fer la meva feina millor.